Hola, bon dia, benvinguts a la casa de pagès Maspó. El nostre projecte, de fet, volem valors de territori, valors de bon producte i de qualitat. I l'única manera que podem fer-ho és trobant a persones que fan tots aquests productes i donant-lo a conèixer a totes les persones que ens venen a visitar. Qui vingui a Maspó trobarà un espai natural dintre de quasi al centre de Puigcerdà, un espai de calma, de tranquil·litat, de pau, de llum. Els hostes que ens visiten poden gaudir d'una de les nostres 4 habitacions, que són superlluminoses, superconfortables. És una masia, una casa de pagès, però autèntica, molt a prop del poble, però també tens cara a tota la natura. El lloc és perfecte. Bon dia, què tal? L'esmorzar, quan ens hem llevat, és que ha sigut un espectacle. Tot el nostre esmorzar és producte local, de proximitat, molta cosa feta a casa, ¿vale? Tot estava tan ben posat, hi havia de tot, i un pastís que se m'ha fet la boca aigua. Maspó col·labora amb Fem País perquè creiem que tenim una zona turística molt potent i des d'aquesta plataforma es dona visibilitat a petits projectes que són molt casolans i molt de la terra.